Venim fa 68 anys. La Penya Fontilles, els membres de la Penya Fontilles d'aquells anys van tindre la idea d'agarrar el que és la màxima expressió del poble d'Alcoi, que és la festa de moros i cristians, i dur-la al sanatori, a residents, a ells, per donar-los algo que no tenien, perquè això estava tancat completament, així ningú venia, i els primers que van vindre van ser els alcoians. Bueno, este reconeixement m'ho ha donat la Junta de Patronos de Fontilles, cuya sede està en València, i ha sigut en mans de la seva vicepresidenta Alicia Puigalt, que ens ha donat este reconeixement per tots els anys que estem així ajudant al sanatori, donant carinyo i atenció als malalts i per tota la tasca de portar la música i l'alegria de la festa d'Alcoi a Fontilles. Bé, el dia ha sigut un típic dia de Fontilles, que és un dia caòtic, és un dia en què en 2 hores o 3 hores volem fer totes unes festes, amb diana, himne, entrar, processó, missa i de tot. Bé, un dia prou entrenable i sobretot diferent perquè ve la gent que realment es creu aquesta història i també els que venim, que hi ha alguna gent que no se la creu, però bueno, es creu en l'obligació moral de vindre i bueno, està bé, sempre està molt bé. Ha sigut un dia molt intens perquè clar, es fa diguem tot en un dia i molt bé, la veritat. Hola. Hola. No las paramos, vamos despacio y cuando suban.
festival muy, muy bien, perfecto, grandioso. Es la primera vez que estoy aquí para verla y muy impresionante. Me gusta mucho. Jordi, has agarrat l'herpero d'Ibai, no? Ja no, Toni. L'has guardat? Toni serà tu, el Jordi serà tu. Porta-lo a la fila ja, ho he vist allí. Hola, Paquito! T'ha tocat la bona, eh? A veure. Saca més guapo, eh? Favorecido. Salva, favorecido. Ahí sí. ¡Vamos, campeón! Mira.